La violència digital és una realitat cada cop més present entre adolescents. El ciberassetjament, la difusió d'imatges sense consentiment o els insults a les xarxes tenen un impacte directe en el benestar, la seguretat i la intimitat dels joves. A l'Institut Lluís Domènech i Montaner treballen aquesta preocupació en un taller impulsat conjuntament amb la Federació d'Associacions Gitanes de Catalunya, la FAGIT i l'Associació Escola Dominical Undebel. Ens hi sumem. Y pues os voy a hablar desde las dos vertientes, para que veáis pues los peligros que hay. Es tracta, diuen, d'educar per prevenir la violència digital i fomentar un ús responsable de les xarxes socials, una inquietud compartida per les famílies i els centres educatius. Com és habitual, la majoria d'adolescents fan servir les xarxes socials en el seu dia a dia, però també són conscients que no tot el que passa a internet es inofensivo. Enrica Zahara, Jiménez Sáez. Antonia Gavarre. Yo tengo redes sociales. TikTok. Tengo TikTok y WhatsApp. En redes sociales sí que hay mucho peligro. Me llamo Kilian Campos Amaya. Me llamo José Gavarre Campos. Pues para mí la intimidad es como la vida personal que cada uno tiene detrás de su red social. Tú puedes tener tu contenido, pero luego en persona pues tienes tus personalidades. No me gusta estar en las redes sociales y que pueda estar intimidado, lo que sea, subir fotos mías y que puedan utilizar inteligencia artificial o lo que sea para hacerme algún mal. La verdad no me gusta eso. Yo la verdad me gusta estar más seguro cuando utilizo Instagram, TikTok. L'entorn digital s'ha convertit en un espai on massa sovint es vulnera el dret a la intimitat. Compartir imatges sense permís, crear perfils falsos o manipular continguts en intel·ligència artificial pot convertir-se en una forma de violència que els genera por i inseguretat. Avui en dia ens trobem molts casos de ciberbullying, de moltes comptes falses que es diu que són gent que agafa fotos d'altres per publicar fotos privades que potser es van passant entre adolescents, entre joves, i ens trobem bastants casos d'aquests. El professorat alerta que molts d'aquests casos tenen a veure amb la manca d'informació i de consciència sobre els riscos reals de les xarxes, especialment quan es normalitza compartir continguts privats o atacar altres persones. I potser es fien massa per falta potser de formacions o xerrades de conscienciació a joves per explicar-los que no tot a xarxes és de color rosa, que també hi ha molts perills i moltes situacions que potser els hi queden grans i més val prevenir, no? Les violències digitals, però, no afecten a tothom de la mateixa manera. Les desigualtats socials també es reprodueixen a internet, on els prejudicis i la discriminació situen alguns col·lectius novament al punt de mira. Es verdad que hay muchas comunidades que están muy afectadas por esto de las redes sociales y ya se está tratando seguramente eso, o sea, hay muchísimos casos y creo que de las comunidades o gente, por así decirlo, que más sufre es la comunidad LGTB, porque siguen sin ser aceptados. Están también algunos gitanos, porque tenemos nuestras costumbres, tenemos nuestra forma de vivir y hay gente que no les gusta. Els tècnics de la FAGIT remarquen la violència digital també té una clara dimensió de gènere i afecta amb més intensitat les nenes y las joves. Ciberbullying, insultos, acoso. Hay gente que sufre y son, por ejemplo, las lesbianas, los gays, los gitanos, las mujeres. Esos son los que suelen sufrir más. Se sienten diferentes. Per això, la prevenció i l'educació digital són claus per protegir els adolescents i garantir un entorn més segur també a internet. Pues yo a los jóvenes le daría un consejo que tengan cuenta por sus redes sociales porque hay mucho peligro. Para evitar esos casos, que se pusieran la cuenta privada